Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todos, cumpleaños feliz. I Morralla és un punt de referència que aglutina tots els joves de Blanes que tenen idees, que tenen inquietuds i que tenen projectes que volen fer realitat, i el fet que estiguem celebrant el 10è aniversari del projecte, doncs aquesta és la importància més gran després de tota la crisi que ha sobreviscut. La relació del Consell Local de Morralla és molt estreta perquè, principalment, Morralla és casa nostra, és la nostra seu i és aquí on ens reunim sempre. Llavors, és com el nostre punt de trobada, tothom se sent com a casa, totes les entitats juvenils, a més. Jo crec que Morralla, i vist des de la perspectiva, nosaltres que érem un grup que estàvem implicat i volíem fer coses, suposo que te dona l'oportunitat a arribar, que algú te faci cas, desenvolupar les teves idees i, vulguis o no, tens un recolzament. Mucha gente pequeña en muchos lugares pequeños, haciendo pequeñas cosas, pueden cambiar el mundo. Morralla és un espai socialitzador i la nostra intencionalitat educativa és generar experiències vivencials, de relacions i sobretot per gaudir del lleure des del coneixement i la llibertat. Per tant, nosaltres donem èmfasis a la participació del jove, al protagonisme del jove, la igualtat d'oportunitats i fomentar projectes, iniciatives o activitats des de l'autogestió o la cogestió. Per això, perquè el jove necessita aquests espais lliures, de vida, però amb referents adults que els acompanyin i amb valors sòlids. I això és un casal de joves. I sobretot la idea dels assajos oberts, no? Jo crec que va ser la gran activitat de Morralla i continua sent la música, la gran activitat de Morralla. D'aquella moguda musical que passava per les sales d'assaig i pels assajos oberts de Morralla, doncs recordem a Vieja Reina, Octava Sonrisa, Viejo Jack, Pepinos Bajo Cero, Pipermint, Secuela, teníem Provisional, sortia Emergència, també hi havia Hombre Topo, Uso Frecuente. Jo crec que un dels moments més durs, potser per la incertesa, va ser el moment del canvi, del moment de la incertesa de no saber què passaria, hem de marxar d'allà perquè d'alguna manera, com dèiem nosaltres, hem mort d'èxit. Empezaron a hacerse aulas, empezaron a hacerse proyectos de yoga, niños que tocaban batucada y empezaron los conjuntos, una cosa que fue fabulosa, pero que murió de éxito, de tanta gente que hubo, pues se tuvieron que ir a otro sitio. Hombre, no podíamos dejar que un proyecto muriera de éxito, porque básicamente lo que pasó con el Morralla anterior era que iba tanta gente a los conciertos y a las actividades que se quedaba pequeño y evidentemente provocaba molestia. Y recuerdo dar vueltas con la moto con Jordi por aquí, por la zona del polígono, buscando... Me'n recordo jo i el Facu, amb una moto 49, anar fent voltes pel polígon, a veure quin arau trobaríem per d'això i a veure si podíem trucar telèfons. ¿Me dejáis? Sí. Una es oportunidad y la otra es familia. Germanor. Germanor. Creació i procés. I a partir d'aquí, a partir de participar, tot l'altre ja venia, totes les emocions que cadascú pugui tenir, però jo crec que l'important era participar i implicar-se. Para mí Morralla es ilusión, es alegría, es transformación, intensidad. Morralla es creatividad. Hòstia, Morralla amb una paraula, tío. Es el tipo de pregunta que odio. ¿Por qué una palabra? Diria emocions? La sort en un minut, el sol
que no he tingut, el temps que no he viscut. Però no he perdut les ganes de viure, ni les ganes de veure. Amb ganes de més he perdut